tal? Com estan? Molt bon dissabte, cap de setmana, amb un temps bastant tranquil, però això sí, amb més nuvolades de tarda que fan i faran acte de presència també aquesta segona part del cap de setmana. Matins, bàsicament, assolellats, amb grans clarianes. Aquest diumenge al matí amb alguns núvols prims, boirines i algun banc de boira matinal. A les valls i fondaladors o també a prop, a les estribacions de la serra transversal, amb inversió tèrmica. Per tant, farà més fred a les valls i fondalades que no pas a mitja i alta muntanya de la serra transversal o de l'Alta Garrotxa. Abans del migdia, a les zones de muntanya ja poden començar a créixer nuvolades, aparèixer alguns intervals de núvols, sobretot cap a zones altes de la Vall d'en Basc, tocant el Ripollès, també cap a zones altes de la Vall de Bianya, l'Alta Garrotxa, poden anar apareixent alguns núvols que a la tarda poden guanyar, diguéssim, densitat i també extensió geogràfica. Tarda variable en conjunt, especialment Plana d'Olot, Vall de Bianya, municipis adjacents a l'Alta Garrotxa, l'extrem nord de la comarca, i és a la serra transversal on aquestes nuvolades es poden compactar una mica més a mesura que avanci la tarda i podem tenir algunes hores de cel fins i tot bastant tapat, bastant carregat a les preses, a la Vall d'en Basc, a les Planes d'Hostoles, a Sant Feliu de Pallerols. A la tarda vespre es preveu un cel bastant carregat, sense possibilitat de precipitacions. En canvi, aquests núvols, aquest ambient més ennuvolat contrastarà amb el sol o amb les grans clarianes que continuïm fent a Besalú, a Beuda o a Maià de Montcal. Temperatures mínimes sense canvis, valors de 2 a 4 graus, 8 graus a Santa Pau i també Batet de la Serra, 11 graus de mínima, poc fred en aquests sectors i màximes de 20 a 23 graus. Tot i que la Vall d'en Bas i allà on es comenci a ennuvolar primer, el termòmetre no podrà pujar tant, es quedarà més curt a causa de tenir menys hores d'insolació de radiació solar. A la resta, comarques de Girona, matí de sol i nuvolades de tarda a tot l'interior. Pirineu, Prepirineu, Serra Transversal, Guilleries, Cabrerès, Colls de Cabra, fins al prelitoral nord. Per tant, Cerdanya, Ripollès, Osona, interior de la Selva i aquí la Garrotxa, tarda mitja ennuvolada en conjunt, localment tapada, sense possibilitat de precipitacions. Jornada assolellada, dia radiant, a la Costa Brava i al prelitoral i amb temperatures diurnes de molta suavitat, valors que superaran els 22 a 23 graus. La pròxima setmana, de moment, poques oscil·lacions en el termòmetre fins dimecres i amb nuvolades de tarda, que cada dia deixaran l'ambient variable. Dimarts a la tarda i dimecres a la tarda podrien compactar-se més en molts punts, podrien deixar fins i tot el cel tapat. I dimarts a la tarda vespre podria caure algun ruixat, alguna gotellada a l'extrem nord de l'Alta Garrotxa o a Beget. Serien fenòmens més aviat puntuals. Sembla que de cara a dimecres a la tarda potser també alguna possibilitat de precipitació, Riu d'Aura, Vall d'en Bas, Vall de Bianya, fenòmens intermitents, de distribució irregular. Dijous podria baixar més el termòmetre i podríem tenir més inestabilitat. Ho anirem seguint al llarg de les pròximes edicions. A gaudir d'aquest diumenge que es presenta assolellat i amb nuvolades de tarda que, ja dèiem, podria deixar localment el cel tapat o carregat a la Vall d'en Bas i en punts de la serra transversal. Que vagi molt bé, adeu-siau, fins demà.